Enguany el Museu del Baluart té 170.000 euros per comprar obres d'art. El pressupost inicial de 15.000 euros se'n sumen 140.000 que ha portat el govern i 15.000 euros addicionals del Consell. La direcció explica que amb aquest augment de fons no només pretenen ampliar-ne la col·lecció, sinó també donar suport al sector de l'art contemporani balear en temps de pandèmia. La comissió d'adquisicions per comprar obres està convocada per el 25 de setembre.